Vale, doncs... Bueno, el que intentaré fer és una mica parlar de com s'originen els cognoms, com es van transmetent al llarg de la història, un petit apunt sobre heràldica, sobretot dels famosos escuts del cognom que es poden veure per internet, que de seguida et surten que te'ls venen, i uns apunts ràpids també sobre genealogia i com s'hauria d'iniciar un arbre genealògic i quins recursos pot tenir algú per fer-ho. Comencem per l'origen dels cognoms. L'origen bàsicament és per diferenciar individus amb un mateix nom que viuen en una mateixa població. Això comença a passar amb els cognoms actuals a partir del segle XI-XII. En l'època romana anterior hi havia els noms familiars, els noms, el famós Gai, Juli, Cèsar, amb tots els apodos que després té i que diferencia clarament de tots els altres individus que puguin tenir un nom semblant. En època visigoda, en canvi, es coneix a les persones per un nom concret sense cap cognom i és a partir del segle XI-XII que es comencen a diferenciar aquests individus en funció de diferents aspectes, com pot ser un patronímic, el Fernández, el Ramon, per exemple, seria simplement afegir el nom del pare darrere del nom del fill. El Fernández és un fill de, és una partícula que s'utilitza sobretot en castellà i també en aragonès, i com a resultat a València també n'hi ha bastants, els Sanchis o aquests tenen aquest origen. És una costum molt estesa a tota Europa, no sé tot el món, però a tota Europa almenys sí. Els Johns són anglesos, els acabats amb són anglesos, nòrdics, germànics, bàsicament. Els Of, els Ich de l'Europa de l'Est, eslaus, tots tindrien aquest origen patronímic. L'ofici, fuster, sabater, aquí seria en català normatiu acabats amb R sempre. Tots els que tenen accent no serien correctes en català, seria com derivacions que acabes de descriure vegades sense una norma clara, s'escriuen de forma el que seria incorrecte. De fet, la Generalitat té un aplicatiu on tu pots demanar si tens un cognom català, si el tens ben escrit segons la norma, i en cas que no el tinguis, pots canviar-lo. Gentilicis, anglès, alemany, noms de lloc també, que fan referència a l'origen d'aquesta persona, trets físics de la persona, elements del terreny, una varietat molt gran que al final són partícules que s'afegeixen al costat del nom d'algú per diferenciar-lo d'una altra persona. Tots els patronímics, per exemple, Ramon o Fernández, hi ha un moment en què és fill de, evidentment, o sigui, el Fernández és fill de Fernando, però hi ha un moment que això es fossilitza i que el següent ja no és que sigui fill de Fernando, sinó que hereta el cognom Fernández. Un exemple d'això seria, per exemple, el Cid, el famós Cid, que es diu Rodrigo Díaz de Vivar. Es diu Díaz perquè el seu pare es diu Diego i el seu fill es dirà el que sigui Rodríguez. Però hi ha un moment que aquest Rodríguez es queda, i per molt que el pare es digui d'un altre nom, es queda el Rodríguez com a cognom. Això va passant al llarg de la Baixa Edat Mitjana, segles XIII-XIV. Després, el que he dit de l'heràldica, els cognoms es ven molt per internet, hi ha moltes pàgines, hi ha molta gent que ho té, fins i tot en moltes cases es posa a la porta. L'escut del cognom. Què és l'escut del cognom? Un cognom molt comú, per exemple, com és García, si tu fas una cerca a Google d'escut de García, et surt alguna cosa així, les dues primeres línies. Com podeu veure, són una sèrie d'escuts que tenen alguna similitud, la garça aquesta dibuixada, però són diferents, tenen colors diferents, tenen formes diferents, alguns fins i tot no s'assemblen en res, aquest d'aquí baix a la punta no s'assemblen en res absolutament als altres, per exemple. Què passa? Per què García té tants escuts diferents? Doncs perquè el cognom no és el mateix que el llinatge i els escuts corresponen a llinatges i no a cognoms. Per una explicació ràpida, en una família, per exemple, el pare tindria un cognom que transmetria a tots els seus fills
fills barons, tot i que hi ha alguna excepció que el cognom es pot transmetre per via femenina, o sigui que el primer cognom seria el de la mare i el cognom de la família seria el de la mare, que és sobretot quan una pubilla es casa amb algú que no és hereu. Però, per norma general, els cognoms es traspassen per línia masculina només. Per tant, el pare transmet el cognom als seus fills, els fills els transmeten a tots els seus fills i els fills barons transmeten els cognoms als seus fills. Què és un llinatge? I com es transmet l'escut? Doncs el llinatge seria més o menys el mateix. O sigui, la transmissió és per via masculina, però posem per cas que a aquest individu li hagin donat un escut. Si a aquest individu li han donat un escut, l'escut es transmetrà com es transmet el llinatge, per via masculina als seus descendents. Per tant, tots els seus descendents que portin el mateix cognom, perquè al final la transmissió és la mateixa, tindran aquest escut i tindran dret a utilitzar aquest escut en heràldica. En canvi, la resta, els descendents del seu pare, o sigui, els seus germans, cosins i altres que tinguin el mateix cognom però que no tinguin cap relació familiar, cosa que pot passar perfectament, perquè fills de Fernando n'hi ha molts, de gent que viu en una serra que li hagi posat de cognom Serra n'hi ha molts, tots aquests no els hi correspon l'escut del llinatge. Per tant, a cada persona que se li hagi atorgat un escut, transmetrà els drets d'utilitzar aquest escut a tots els seus descendents, però no a la resta de persones que comparteixin el cognom però no siguin descendents seus. Això és important perquè al final, quan et venen aquests escuts de cognoms, és important saber que no són els escuts de cognoms, que són escuts d'un llinatge que poden pertànyer al teu llinatge o no. És que si el vols comprar perquè t'agrada i et fa gràcia, molt bé, però sàpiguis a què es correspon. I al final pot ser, per exemple, tu pots decidir comprar un escut que no correspon al teu cognom, però que s'ha transmès per via femenina, que se t'hauria transmès per via femenina, no s'ha transmès perquè només es transmet per via masculina, però tu pots dir, m'agrada aquest, i com que és d'una avantpassada meua, doncs me'l vull comprar. Doncs ho pots fer també. Al final és qüestió de decorar la casa i això al final i no representa res més. Després, per fer un arbre genealògic, els passos que s'haurien de seguir són, el primer de tot, consultar la família més propera. O sigui, consultar els avis de la casa, quina memòria tenen dels seus pares i dels seus avis, d'on recorden que eren, com es deien, i amb això es pot fer un primer esquema de l'arbre. A més d'això, també, a les cases familiars, si és una casa que la família habita des de fa temps, és possible que s'hi hagin guardat diferent documentació, com per exemple llibres de família antics, documentació sobre testaments, coses així. Això és especialment important en cases pairals, habitats per la mateixa família des de fa molt temps, on s'hi pot arribar a conservar documentació amb molts segles d'antiguitat. Després, un cop es té un petit arbre fet a partir d'aquestes consultes a casa, petit o gran, que en cases pairals pot arribar molt lluny, hi ha la possibilitat de fer una recerca a internet. Hi ha diferents pàgines que, a més, tu pots introduir les teves dades allí, pots crear el teu arbre, moltes són gratuïtes, generalment gratuïtes amb opcions premium de pagament. Hi ha Geneanet, Family Search, per exemple, és una que crec que és completament gratuïta, que en aquest cas és dels mormons, que els mormons per religió estan obligats a buscar les arrels familiars i, per tant, l'Església dona una web gratuïta perquè tothom qui vulgui ho pugui fer. A més, hi ha documents digitalitzats a la web mateixa. L'equip d'abans Geneanet. N'hi ha diverses. Si algú després està molt interessat en buscar el que sigui, fins i tot puc ensenyar-ne alguna per aquí o el que sigui i passar els links. I a partir d'aquí pots trobar que algú hagi enllaçat amb algun avantpassat teu que tu tinguis registrat. És important això, que si enllaces sigui amb algú que tu sàpiguis que és avantpassat teu, no només algú que pertany, que tingui el mateix cognom, perquè el mateix cognom no té per què voler dir ser familiar.
Evidentment, com més raro és el cognom, com més poc habitual, més fàcil és que el que trobis sigui familiar teu. Però pot ser que no ho sigui. Si busques Fernández, en aquestes webs trobaràs una animalada de moltíssimes entrades i et serà molt difícil segurament d'acotar si no busques realment per lloc de naixement, per data, per nom. En canvi, cognoms, Ferran, per exemple, Gontan, segurament no és un cognom gaire habitual i si es busca els resultats seran molt més limitats. Després, hi ha la recerca en fonts documentals primàries, que és el treball d'arxiu pur i dur. Hi ha el registre civil, aquí a Espanya, a l'estat espanyol, es fa en continuïtat des de l'1 de gener de 1871. Per tant, realment no contempla un abast cronològic gaire ampli. S'ha de tenir en compte que tots aquests arxius només es poden consultar per norma general els darrers 100 anys. En defuncions crec que és una mica menys, potser són els darrers 80 anys, per qüestions de privacitat, per qüestions que tu no puguis anar a buscar dades d'una persona viva. Després, i els que sí que acostumen a tirar bastant més enrere són els arxius parroquials. Acostumen a constar de diferents llibres, baptismes, matrimonis i defuncions. Llibres que en els més recents són separats. En cronologies més antigues ja amb un llibre s'ajunta tot. I aquests, els actuals acostumen a estar custodiats a cada parròquia i els anteriors es custodien per norma general al bisbat. En el cas de les franqueses, pel que he vist per internet, tot i que és bisbat de Terrassa, crec que estan tots custodiats a l'Arxiu Diocesà de Barcelona. Per consultar-los s'ha d'anar presencialment a l'arxiu i per anar bé s'ha de saber una mica ja abans què et pots trobar i què busques. O sigui, més o menys per internet hi ha l'opció de veure quines cronologies hi ha, quins llibres hi ha, quines cronologies hi ha. A les franqueses no arriba gaire lluny en general. Crec que només era la parròquia de Corrodamunt que hi havia documentació conservada del segle XVII, les altres eren segle XIX totes. Perdó. I bé, a partir d'aquí la idea és buscar un individu que tu coneguis. Si tu saps el nom de l'avi d'algú nascut a final del segle XIX, per posar per cas, busques més o menys per la data de naixement, o si la saps segur, el trobes i el que et sortirà aquí és aquesta persona, filla de tal, neta de tal, nascuda de tal. A partir d'aquí, si és filla de tal, doncs buscar el matrimoni d'aquests dos, buscar el naixement d'aquests dos i a partir d'aquí, pas a pas, anar tirant enrere. És l'única forma de fer-ho amb seguretat i perquè si et saltes generacions és possible que trobis algú amb el mateix cognom o el mateix nom i que no sigui directament avantpassat teu. A més, els llibres acostumen a estar separats aquests per baptismes, matrimonis i defuncions, el que he dit, i per data. O sigui, un llibre que va des de 1815 a 1840, un que va de 1840 a 1860 i així. Per consultar un arxiu has d'anar i demanar el que vulguis, si baptismes, matrimoni i defunció, i la cronologia que vulguis. Després hi ha la documentació notarial. Testaments i capítols matrimonials, per exemple, poden aportar moltíssima informació també, sobretot en cas que no s'hagi conservat el matrimoni, l'acte de matrimoni, o fins i tot aportar molta més informació que la de l'acte de matrimoni. Aquests acostumen a estar custodiats amb arxius comarcals, a vegades, o fins i tot a les parròquies. Els que són a les parròquies són més fàcils de localitzar, perquè al final, sobretot si és una parròquia rural, estan ordenats cronològicament, són els que són produïts a la parròquia, si algú és mort a la parròquia, el testament estarà en aquesta parròquia. Els que estan documentats en arxius comarcals, que són protocols notarials elaborats per notaris, pròpiament dits, no pels capellans de l'església,
és més complicat saber quin has d'anar a buscar, perquè al final estan ordenats per nom del notari i cronològicament. Per tant, tu has de saber quin notari en particular ha fet aixecat acte del testament o dels capítols matrimonials per anar a buscar aquell notari. Si no, no ho pots saber. I bé, per acabar una mica, us ensenyaré 4 o 5 imatges de documentació parroquial. Són de 4 o 5 actes de baptisme de l'Arxiu Arxidiocesà de Tarragona. A Tarragona s'ha fet un treball molt gran de digitalització, pràcticament tota la documentació conservada està digitalitzada, es pot consultar per internet. Hi ha índexs on tu pots buscar per cognom i anar a la pàgina que pertoca directament i facilita molt la feina en relació a anar passant pàgines, anar mirant cada entrada que s'ha de fer en un arxiu físicament. Això és un document del segle XIX. El primer que es veu aquí, el cognom és Baget, en aquest cas. Aquí diu que és un home i aquest és l'ordre dintre del mateix any. Això facilita ja la recerca si tu estàs mirant, perquè aquí pots veure de seguida el cognom i si és home o dona. Dona la data, aquí dona el nom, Ramon Joan Andreu, nascut el mateix dia del bateig, a vegades pot ser nascut el dia abans, nascut 2 dies abans, fill de Ramon Baget i Marina Llor, cònjuges de les Selves, la Selva del Camp, el poble, i després diu qui són els avis paterns i avis materns. És una informació bastant completa i bastant acord amb el que seria també avui dia, que no canviaria gaire. L'únic que aquí, per exemple, només hi ha un cognom. El fet que es transmetin 2 cognoms és molt recent i això mitjans del XIX encara cada individu només té un cognom i per diferenciar-lo d'altres que puguin dir-se igual, Ramon Baget en podria haver altres, Ramon és un cognom bastant comú i un nom bastant comú i cognoms n'hi ha que repeteixen molt, doncs Pagès. A vegades pot sortir Ramon Baget major o menor per diferenciar un de l'altre. Això seria més o menys bastant semblant al que podríem trobar amb un registre civil d'avui en dia, quasi. Aquí passem al segle XVIII, ja, una mica abans. Cerdà, el cognom, 68, l'ordre, 2 dies del mes de setembre, en 1738. Fou batejat Joan Isidro, Josep, 3 noms. Això també varia, depèn de l'època, els noms de bateig a vegades són 1, 2, 3, fins i tot 4 a vegades. Fill legítim d'Isidro Cerdà i Maria Cerdà i Alcover. Què vol dir aquest Maria Cerdà, que és el mateix cognom que el marit? No és que siguin parents o germans, és que en aquesta època l'esposa adopta el cognom del marit, com passa amb cultures anglosaxones avui encara en dia, i la diferència, el que fa és, de primer cognom es posa el cognom del marit i de segon cognom manté el seu cognom de naixement. Per tant, si es vol buscar el naixement d'aquesta Maria Cerdà i Alcover, ha de ser una Maria Alcover. El nom de naixement serà Maria Alcover, no Maria Cerdà. Fins al segle XIX, per tant, durant el segle XVIII i fins al començament del segle XIX, el cognom de la dona adopta el cognom del marit i manté només el seu cognom com a segon cognom. Si tirem una mica més enrere, això ja és segle XVII, 1600 i escaig. I aquí ja trobem algunes coses una mica ja més complexes. Per exemple, aquí, no sé si es veu bastant bé, Antoni Muter, amb aquesta línia dalt. Què és aquesta línia? Aquesta línia és una abreviatura. La documentació medieval tira molt d'abreviatures, s'utilitzen moltíssimes abreviatures a l'hora d'escriure. Això es va perdent a mesura que avança l'època moderna, però en aquest cas, per exemple, aquesta vol dir és una N. Una línia damunt, en general seria una línia horitzontal, aquí a l'escriure en cursiva i ràpid és una línia mal feta.
una línia damunt de la paraula acostuma a voler dir que hi ha una N que falta. Hi ha diferents abreviatures d'aquestes, algunes més comuns que altres, algunes mantenen durant més temps que altres. El fet de conèixer una mica de paleografia ajuda perquè t'expliquen moltes coses d'aquestes. Hi ha una societat catalana de genealogia, per exemple, que s'ha dedicat a fer cursos que es fan periòdicament. Van començar fent cursos de genealogia i a mesura que la gent anava investigant, anava tirant més enrere, han començat a fer cursos de paleografia per explicar coses d'aquestes, cursos de llatí, perquè veurem ja que surt l'idioma llatí aviat, també. I després, un altre aspecte d'aquest, bé, aquí en aquest cas, fou batejat. Aquí, la Magdalena Llurmuller, o sigui, aquí directament el nom de la dona és el nom de la dona. La dona ja no li surt cap cognom, s'assumeix que té el mateix cognom que el marit i encara no conserva el seu cognom com a segon. Per tant, al segle XVII trobarem que la dona simplement té un cognom i és el cognom del marit i al segle XVIII conserva com a afegit de segon cognom el seu cognom de naixement. I un altre aspecte aquí són els padrins, que surt Cecília Mallafrena. El cognom Mallafrena és el femení de Mallafré. O sigui, el cognom seria Mallafré, però en aquesta època també les dones, quan se'ls dona el cognom, es feminitza el cognom. Això hi estem més familiaritzats segurament amb el que passa a Rússia, amb els cognoms acabats amb ov o ova. Doncs aquí al segle XVII també passava. L'home es deia Mallafré, la dona Mallafrén. Aquí tirem una mica més enrere ja, segle XVI. Aquí, per exemple, hi ha el Maimó aquest, és el cognom, és un afegit posterior. Si algun escrivà, per trobar més ràpid els cognoms, el primer escrivà va posar només el nom i algun altre escrivà, per trobar més ràpid els cognoms després, va posar el cognom aquí després. Comencem a trobar números romans aquí, 23 de febrer de 1000. Això és una M, això és una C, perdó, una D, sí, això és la D, això és la L, la V i la I. Per tant, 1556. Els números romans a vegades són una mica difícils d'interpretar. Això són X. Fins que no veus uns quants documents semblants i a vegades has de comparar amb els que hi ha damunt i davall per veure com escriu les lletres cadascun per fer-te'n una idea clara. I això ja és un document de començaments del segle... Començaments, que no la data, no sé ara quina era. Bé, és de començaments del segle XVI, primera meitat del segle XVI. Aquí ja trobem documents en llatí. Tornem amb el moter aquest, Monter-Moter és el mateix, amb la línia aquesta damunt. Una altra abreviatura, per exemple, molt comuna és la d'una línia horitzontal al pal de la P, que es troba molts cops, per exemple, quan s'escriu P amb una línia sota, és Pere. Són coses que t'has d'anar acostumant a veure perquè si no és complicat a vegades seguir. Filia Ioannis Monter et Clarete fuit Batistat, o sigui, ja el document està escrit en llatí, és un llatí bastant macarrònic, no té la gramàtica ni la complexitat dels escrits del llatí clàssic, i sabent català es pot entendre bastant bé. I bé, més o menys seria això. Els documents que us he posat és l'exemple d'un poble que arriba a la documentació a començaments del segle XVI pràcticament bastant ben conservada. No és el més habitual. És habitual trobar-se ja a partir del segle XVII, XVIII, fins i tot, si arriba, documentació en un estat bastant pitjor del que es veu aquí. O sigui, que costa molt més de llegir, que la tinta s'ha traspassat d'un costat a l'altre. Aquí es veu una mica el que està escrit a l'altre costat. I a vegades que el que està escrit a l'altre costat es veu més fosc gairebé que la lletra de la pròpia pàgina. Tot això dificulta la feina d'anar tirant enrere. Després, aquí, el que dèiem, quan parlem d'aquí...
filla de Joan Munté i Clareta. Clar, aquí, si no trobes l'acte de bateig, aquesta Clareta, anar més enrere és molt... L'acte de matrimoni entre Joan Munté i Clareta, tirar més enrere d'això, si no tens el matrimoni, per via femenina és pràcticament impossible. Si no tens, no sé, matrimoni, testament o qualsevol lloc on trobes el cognom, perquè al final, a partir d'un nom, sense cognom, és impossible tirar enrere i buscar més enrere. Per tant, arriba un moment que l'ascendència per via masculina és possible de buscar i, en canvi, per via femenina es fa molt difícil per aquest fet que la dona perd el cognom quan es casa amb l'home. I bé, més o menys és això, i deixo aquí una mica les xarxes socials i la web de l'Ateneu, per qui vulgui entrar, la web encara està en construcció. I si ha quedat algun dubte sobre el tema, algun comentari o alguna cosa, podem parlar-ne una mica ara. Bé, bon dia a tots. Us demanaria que us poséssiu el nom en el d'allò o poséssiu la imatge, perquè no sé qui... Hi ha tres persones que estan sense imatge i totes no tenen nom posat. Per posar el nom, si voleu, és fàcil, a baix els 3 punts, busqueu un dels cercles que posa... Si esteu amb l'ordinador, el cercle de dalt de tot, i allà us donarà un accés a un menú i allà hi poseu el nom. És que se'm fa molt difícil saber qui és qui. Si no, l'altre és connecteu la càmera i a partir d'aquí intento passar-vos. Com funciona això? Aixequeu la maneta, que teniu a baix a l'esquerra, o bé a l'ordinador, al telèfon, perdó, piqueu sobre el menú i aixequeu la mà per qui vulgueu intervenir. Dit això, a partir d'aquí, si voleu, veig que l'Antoni ha col·locat, falten 2 persones que no sé qui són. Núria vol parlar, no sé on estàs, Núria. Núria sí que té el nom, no? Confós. Ara et veig. Vinga, tira. Jo? Has d'activar el micro. Desactiva la pantalla, sisplau, Josep. Desactiva la pantalla. A veure si puc. Vale, a veure, no. Ara. Si no, apaga l'ordinador i ja està. Sí, l'ordinador apago ja també i surto de l'ordinador i sí. Sí, surt de l'ordinador i així acabem. Ja està. Un moment, Núria, que acabem de liquidar tot això. Sí, tranquil. He sortit, s'ha desconnectat. Vale, ja Posa molt de retard perquè encara hi ets. Estàs? Josep. Jo estic al mòbil, ja només. No. No? Doncs si de casa expulso jo el d'allò. Expulso jo la teva opció. Espera. Perquè he tancat sense penjar. Vale, expulso. Vale, ara ja estem. No se't veu, Josep. Antoni, falta una persona aquí baix que no té nom. Bueno, no ho sé. Que aixequeu la mà. Núria, llença. Bon dia. No sé si em sentiu bé perquè... Bon dia. Vale. Sí, perfectament, Núria. Un parell de preguntes. Les preguntes de testaments del segle XVI, testaments... Però un moment, que et sento tallada. És que és la meva connexió. Sí, tens auriculars o alguna cosa així? Desconnecto el vídeo perquè així se sent una mica més de vegades, vale? Vale, vinga, prova. Provat? Vale. Parles de testaments del segle XVI. Hi ha molts testaments del segle XVI perquè sembla que fa tant temps que la gent no va fotre testaments del segle XVI. Clar, com més enrere vas, més difícil és trobar coses. Hi ha llocs com aquest, l'exemple que he posat de la Selva del Camp, es conserva molta documentació fins al segle XVI, fins i tot testaments ja del XIV. No és el més normal. Segurament per alguna branca de la família, si vas tirant enrere, podràs arribar, depèn d'on siguin, al segle XVI, fins i tot XV. Jo personalment he arribat per diferents branques al XVI, més enrere no. I depèn d'en quina et quedaràs al segle XIX. Perquè no trobaràs... S'haurà perdut la documentació eclesiàstica de les parròquies, s'haurà cremat en alguna guerra, 1000 coses.
Depèn del lloc on vagis, de com s'hagi conservat, és possible trobar una cosa o no. És una mica aleatori, és tenir sort. Vale, ara hi ha una que és d'incultura total. En un dels últims escrits que has posat, abans del que parlava del Munter, m'ha semblat al principi veure una roba. I he al·lucinat amb la roba, perquè hòstia, això que... Sí, a veure quin... Mira a veure quin és i com surt la roba. Sí, pot ser. A veure... Vols que pengi jo el document, Josep? No, bueno, simplement és un A. O sigui, la roba és la A de... El document diu avui que comptem a 23 de febrer i la A està escrita com una roba. És que he al·lucinat perquè el sé que sí. una roba. Sí que anàvem... El que s'ha de fer és un curs per entendre aquesta lletra, perquè la lletra és illegible totalment. Anaves llegint i pensaves, hòstia, no sé com ho veus. N'has vist molts per llegir això. Sí, la lletra és més llegible del que sembla a primer cop d'ull. El que passa és que has d'entrenar la vista, això sí. El primer que llegeix et costarà més, si t'hi vas posant, cada vegada et costarà menys. Doncs mercès per la... I n'hi ha alguns que et costarà molt, sigui com sigui. Però res, només era això. Mercès per l'explicació. És que el meu pare està fent tecnològics, li he passat ara l'enllaç, però té problemes a vegades per connectar-se. Ell ha anat tirant molt de família i però a més és que eren molts germans els altres. Per un costat i 7 per un altre. 50 i pico cosins germans, tots casats, tots amb fills. I ha anat tirant enrere, però ja s'ha quedat un punt bloquejat amb el que suposo que haurà d'anar tirant de parròquies i de les altres accions que has anat fent. Sí, clar, és que el bo, per exemple, si tens avantpassats cap a Tarragona, t'ha tocat una mica de loteria perquè pots fer molta feina des de casa mirant per internet. Tots cap a Osona. La resta és que si has d'anar a l'arxiu és perdre moltes hores perquè passant pàgines i tot es perd moltes més hores que no amb documents que hi ha gent que ja hi ha passat i els ha indexat, o sigui que ha posat aquí aquest nom i tu pots anar directament a la pàgina. Clar, això te facilita molt la feina. Ja, ara arriba. Parlant del senyor Ramon. Acaba d'aparèixer per aquí. Molt bé. Tu ja estàs? Sí, ja està. Vale. Ramon, benvingut. Ens escoltes o no? No. Has d'activar el micro, Vale. Mira, tu has d'intervenir. Mentre el Ramon acaba de connectar el micro i això, si vols dir alguna cosa... Jo? És que no t'has... Vale, és que no sabia si m'havia dit. Jo tinc una pregunta, però va més cap al principi de la teva presentació, Josep. Perquè quan has començat a parlar del tema dels patronímics, dels noms... Permetem un moment, Bea, perquè si no el Ramon... Bea, permetem un moment. Ramon, m'escoltes? Digue'm si lleva el cap o... Sí, m'escoltes? Sí. Vale. M'escoltes? Et poso un silenci. Quan vulguis intervenir, a baix a l'esquerra, que té una forma d'una mà, i aixeques la mà i demanes per intervenir, d'acord? Vinga, gràcies. Bea. Vale. Doncs... Perdona, però... No, tranquil. Espera, que li toca a la Bea. Després deixo parlar tu. Ferran, se t'anava molt la veu, que ho sàpigues, Se t'estava com metalitzant. Però bueno, va estona. La meva pregunta és... perquè estic amb 14 fronts oberts. Doncs, tornant cap al principi, quan has parlat del tema de si volies trobar l'origen del teu nom i que la gent es feia el tema de l'heràldica i totes aquestes històries que no sabies on t'anaves a parar, si era teva o no era teva, i que venia... la línia era pel tema del linatge. Llavors, a mi això del linatge m'ha sonat molt, això també a nivell històric sempre parles de linatges com si fossin coses molt aristocràtiques. Però llavors, o sigui, aquí es va la meva pregunta, o sigui, el teu cognom
indiferentment d'on te vinguin, si les teves arrels tenen connexió aristocràtiques o no, vull dir, tu tens un linatge? És que això és el que no m'ha quedat clar. Sí, o sigui, el llinatge és... Al final, el concepte de llinatge i la transmissió de llinatge i cognom és el mateix. El llinatge és la transmissió per via masculina, exclusivament, perquè al final la societat és patriarcal 100%, sobretot a partir del segle XII. Abans del segle XII és una mica diferent. Però la transmissió aquesta per via masculina hi és a totes les famílies. O sigui, per molt que sigui noble la família o no, el llinatge hi és. De fet, a les illes diuen llinatge o cognom. O sigui, tu mires un document oficial de Balears i no et dirà cognoms, et dirà llinatges. O sigui, per molt tu tinguis l'escut o no el llinatge hi és, que és des d'una persona que el crea per dir d'alguna manera, que seria com el primer documentat o el primer que com sigui, a tots els seus descendents per via masculina. Que aquest llinatge tingui un cognom o no depèn que en algun moment a algú d'aquest llinatge se li hagi donat un escut. Tingui un escut o no, depèn que a algú d'aquest llinatge se li hagi donat un escut. I en el moment que a aquest algú se li dona un escut, l'escut es transmet com es transmet el llinatge, i que al final és equivalent a com es transmet el cognom, perquè també es transmet només per via masculina. Però igualment... Però la gent que té el mateix cognom... La gent que té el mateix cognom però no és descendent de la persona a qui li han donat l'escut no tindria aquest escut. Però qui té dret a tenir un escut? O sigui, estem parlant, ja tornem una miqueta a un concepte aristocràtic, o sigui, per exemple, el que ha sigut camperol, sempre aquí aquests ja no entraven dintre de la possibilitat de tenir un escut, entén? O sigui que està molt vinculat al tema de l'estatus social, el tema de l'escut. No, sí, la gran majoria de gent no tindria escut. Segurament la gran majoria de famílies no tenen escut. La gran majoria de llinatges no tenen escut. En tenen alguns, camperols, o sigui, camperols amb una casa, que tenen una casa de pairal gran, que són camperols acomodats, pot ser, però el cas és que per saber si l'escut es correspon a la teva família, hauries de documentar en qui li han donat i com s'ha transmès fins a tu. Si no, bueno, clar, si vius a la casa, si no ho has documentat, però vius a la casa pairal i algú amb el mateix cognom d'aquesta casa pairal té l'escut, és molt probable que sí, que s'hagi transmès fins a tu. Però si no, no pots saber del cert si aquest escut correspon a la teva família o no. Una altra cosa és això, que després puguis fer-lo anar o no, perquè al final fer-lo actualment, fent a l'escut o no, tampoc és res que sigui... No vindrà a buscar la policia perquè no fas anar un escut d'un altre llinatge. No és greu, però vull dir, si busques per internet i et venen escuts, saber això, que no és l'escut del cognom, és l'escut d'una persona que l'ha transmès als seus descendents. I si no ets descendent d'aquesta persona, però no pots tenir el mateix cognom, però l'escut no correspondria a tu. Ramon. Sí, m'escolteu bé? Bueno, d'aquella manera. Va, bé, si m'acosto més malament o més bé? Millor. Xerra. Us ensenyo el meu escut que em vaig inventar perquè per internet resulta que tots venim de Reis. Jo em vaig inventar aquest meu, que me'l va fer aquest artista d'aquí que feia manualitats en fusta. Això és la comarca d'Osona, d'allà on soc origen, de fons les 4 barres, a dalt una serra de fuster, que em dic serra, a dalt a l'esquerra les eines que fèiem servir a pagès, les eugues i criaven per vendre els pollins. A baix a la dreta la cirera, el nom de la casa pairal. I a baix a l'esquerra les eines més consagrades de pagès, la fanga i la forca, que deixaven l'esquena feta una merda. I aquest és el meu escut que puc inventar a partir d'ara.
Ekbar. Molt bé, Ramon. No sé si l'Antoni volia dir res més. És que el que ha dit el Ramon ara és que és la clau, que si busques a internet tots venim de rei. És això, o sigui, no... Hi ha poques famílies que tindran un escut d'aquests nobiliaris que venen de lluny. La majoria simplement tindran aquest cognom però no tindran aquest escut. En canvi, si busques per internet, gairebé tothom té un escut. Els republicans ens donen molt poc sac, això. Bueno, jo sempre volia fer una pregunta. Aprofito i llenço. Bueno, el meu cognom ve de Galícia. O com a mínim, bueno, ve de Galícia no ho sé. El que se'm diu és que la terminació an ve dels visigots. Llavors, a Galícia visigots no va haver-n'hi. Però en canvi hi ha una mena jo què sé, de poble molt petit. És que no sé com li diuen. Un poble molt petit a un municipi més gran. Una pedania. Exacte, una pedania. Una pedania, comptant. Però no sé si és primer nom o primer nom, i això se'm fa molt complicat. Mira, t'he de dir un exemple semblant del meu cognom. Hi ha un poblet a Galícia també una pedania que es diu Marful. I el meu cognom no ve d'allà perquè l'he trobat documentat que ve de França. O sigui, que a vegades aquestes coses és jugar una mica sobre fer hipòtesis que no tenen per què tenir res a veure amb la realitat. Ja. És que, bueno... Lo dels visigots ho veig molt complicat. Molt què? Lo dels visigots ho veig molt poc realístic. No, dic perquè Farfan, Gaitan, tot això són cognoms visigots. A mi se m'ha dit, que tampoc ho sé. Per tant, totes les terminacions en van s'interpreta que són visigodes. Que tenen lligam visigot, Sí, que tenen visigot. Però jo sé, per exemple, jo sé que hi ha una branca molt forta del meu cognom a la província de Toledo. Llavors, no sé si allà van haver visigots, a mi em sona que no, tampoc, però... Els visigots hi eren, és que els van fer fora, van tornar uns altres, que ha passat molt temps enrere, o sigui, no és que, o sigui, molta gent amb molts moviments de població que canvien totalment la població del lloc, o sigui... Per això també l'origen està bàsicament aquí a Catalunya, sobretot, segle XI-XII, perquè és quan hi ha l'últim gran moviment de població que s'estableix. O sigui, quan els feudals conquereixen el que seria la part andalusina de Catalunya, la població andalusina l'expulsen i porten població nova. I aquesta població que colonitza els territoris és la que acaba donant origen a les poblacions actuals. És l'última gran substitució de població que hi ha. Per això que buscant, i a Toledo, segurament a la conquesta castellana passa algo bastant semblant. Si pot haver que pugui haver algun nom visigot que s'acabi convertint en un cognom patronímic, pot ser, però no sé fins a quin punt... Bueno, només a base de terminacions i així ho veig... O sigui, és aproximatiu, però no definitiu. És que, clar... Més o menys et poden dir qui pot venir d'allà, però... Com tu deies, es torna molt complicat des d'aquí arribar segons com si no et presentes allà. I Toledo no és fàcil d'arribar. No. I menys ara. I al final, que molt probablement l'origen no el trobaràs. Que trobaràs segurament unes quantes generacions enrere i que estarà allí, però no sabràs potser tampoc exactament d'on ve. O potser trobaràs escrit diferent després, jo què sé, perquè a vegades... O sigui, la grafia dels noms, dels cognoms, n'hi ha una normalització de l'idioma fins al segle XX. Tot el que és abans que he posat, Monter, al final és el mateix.
I uns l'escriuen amb uns, altres amb o. Com li soni millor l'escriure del moment. Vale. Em diu el Marc que està punxant. Us passo l'enllaç per això. Segueixo, però quan tu fos el micro... Bueno, doncs, Antoni, si m'escoltes i tens problemes d'això, si vols fer alguna pregunta, fes-la pel xat i te la miro de transmetre jo. Anna, tira. Opa, ui. Anna, estàs en silenci. Ara. Per exemple, ha sortit un cognom abans que era el Cerdà. I el Cerdà, per exemple, és un cognom que està escrit de moltes maneres. Llavors, quan hi ha hagut una modificació del cognom, per el que tu has dit, no? Quan es van, per exemple, els cognoms que s'han castellanitzat o els cognoms que, per el que tu dius, en el moment d'escriure ho he fet amb U o amb O. Vull dir que això també has d'anar resseguint-les per diferents possibilitats, no? Que el Cerdà, jo tinc una comida que es diu Cerdà, però amb C i he accentuat a la A. I després, a més de tot això que has dit on anar a buscar, en els arxius municipals, és a dir, quan s'ha perdut, ja no tens més referències perquè no hi ha documents, pots anar als arxius municipals a nivell de notícies, on participava aquesta persona. Si has d'anar a buscar més informació, allà també hi trobes? Arxius municipals, pel tipus d'informació que s'hi guarda, també depèn de l'antiguitat que tingui, del que es conservi arxius municipals. Si es conserva coses... És que moltes vegades els municipals crec que si hi ha documentació més antiga, moltes vegades s'ha guardat al comarcal, per exemple, que hi ha més infraestructura per... Depèn del tipus de documentació que s'hi troba. Al final, clar, el bo dels parroquials és que tens naixement, matrimoni i defunció. O sigui, tens tot el període de vida i tens tots els individus representats. Després, clar, en un municipal pots trobar algun contracte del que sigui, algun acord de no sé què. Amb altres tipus de documents pots trobar censos on es declara les terres que té cadascú i que diu que les té perquè el seu pare tal les tenia. I aquí també una mica d'informació pots tenir. Sí que pots anar trobant informació, segurament és més laboriós perquè hi ha molta més documentació que no aporta informació genealògica, sinó que un altre tipus d'informació, però en cas que quedis encallat d'alguna manera sí que pots trobar informació per altres mitjans. El més bàsic, segurament, més fàcil és el que he dit dels parroquials, sobretot, perquè és relativament fàcil de consultar i poden arribar a tirar bastant enrere en el temps. Però, evidentment, al final, qualsevol tipus d'arxiu pot contenir informació. El que passa és que costa més trobar-la a vegades perquè has de trobar una informació que la documentació no està pensada per donar-te aquesta informació, sinó que l'has de buscar tu. No sé si hi ha algú més que vulgui dir alguna cosa. De recordar-vos que està el Marc punxant, que teniu l'enllaç al xat, que va punxant. Jo vaig escoltant a estones perquè no em dóna temps a tot, però Déu-n'hi-do el xulo que està avui. Antoni, volies fer alguna pregunta? Sí, perquè estàs aquí i no sé si, com no ens funciona el del micro, escriu pel xat, sisplau, si vols res. Algú vol intervenir més? Si no, passem a la tertúlia d'actualitat. Sí, jo vull preguntar, i el tema aquest de l'ADN, que ara són les proves aquestes que miren els orígens? Perquè això també et direcciona cap a un lloc, un origen, no? Sí, però és molt... Clar, és molt general el que diran les proves d'ADN. Al final, proves d'ADN, si no ho tinc mal entès, crec que només gestionen el cromosoma XY, o sigui, l'ascendència paterna, i el que et diran és més o menys de quina zona provenen els teus gens. O sigui, si tens
si tota la família és catalana i no s'ha mogut d'aquí, al final és molt probable que et diguin que la majoria de gent són del sud d'Europa. Si et podran dir que tens un percentatge de genètica nord-africana, un percentatge de genètica centreeuropea, però dins d'aquests termes, no poden dir si d'un poble o de l'altre. No està prou sistematitzat tot, tampoc. Vale. Algú volia intervenir? Ramon, tu volies dir alguna cosa? Engega el micro, si vols dir alguna cosa. No, jo, com que m'he connectat una mica tard, tampoc no sé gaire de què, com ha començat. Pues res, pregunta. Igual Josep està respon. No, jo he provat de fer... Bueno, he provat. Tinc un tros fet l'àrbol genealògic pels dos meus cognoms i pels de la meva dona. Tinc seguit família, però està molt elemental i molt de principi. I l'única cosa que, que sí que m'ha fotut gràcia que he aconseguit una foto original molt maca del pare del meu avi. Són coses curioses. Llavors tinc un cosí que també ho fa i aquell ha anat, com deia abans, que suposo que és el que hi entén, que aquell sí que va per les parròquies i les esglésies, però cap a la zona d'Osona i moltes zones, com que es va cremar tot, però s'ha perdut molta cosa. Vale. I ara també vaig provar de comprar un programa, però ara fa molt temps que el tinc parat. I res més. Bon dia. Bon dia. De fet, pel que preguntava l'Anna abans de l'ADN, un exemple, per exemple, del que també li deia abans a Ferran, de les substitucions de població que hi ha arribat a haver amb la conquesta feudal de la península, sobretot. Hi ha estudis genètics generals de la població per províncies, per exemple, i una de les províncies de la península que menys genètica nord-africana té és Granada. I Granada semblaria que, com que van estar els musulmans més temps i hauria d'haver més, és de les que menys. Precisament perquè hi ha aquest procés de substitució de població. Bea, sí, jo volia fer una pregunta. No sé si, clar, té intríngulis, eh? No sé si, Josep, em podràs contestar. Has comentat abans també que el tema dels cognoms, o sigui, que a partir de la dona es perdien molt, o sigui, era molt més difícil de seguir, però, bueno, és tema de societats patriarcals, això no cal explicar-ho, però sí que has explicat que en alguns segles, o sigui, o la dona apareixia com clareta, com en altres segles, o sigui, que avançaves, apareixia amb el nom del marit i després tornava a haver-hi com un recés i amb el nom del marit i la seva branca familiar, o sigui, i no estaven ordenats amb els segles, o sigui, no hi havia una relació. Se sap per què? O sigui, si en alguns moments la dona havia recuperat potser el dret a mantenir en segona part el seu cognom o això està estudiat? No, sí que hi ha una certa progressió, sí. Potser perquè no ho he fet molt més ràpid, però sí, sobretot segle XVI i XVII, es troba que la dona només surt amb el cognom del marit. Al segle XVIII és quan surt amb el cognom del marit i el seu cognom afegit darrere. I al segle XIX ja surt amb el seu cognom. Ja no agafa el del marit. I una pregunta que volia llançar jo. Pot haver excepcions, per exemple, que he dit, que es casi una pubilla amb algú que no és hereu i que el cognom que es traspassi sigui el de la pubilla. Llavors és qüestió ja de qui posa les terres. I una pregunta que igual no ve al tall, però per llançar-la. El fet que tant a Catalunya, a la península, bàsicament, funcionem amb dos cognoms i a la resta d'Europa funcionen amb un cognom, això a què és degut? Al final són els convenis que s'han adaptat per diferenciar més. O sigui, els dos cognoms és relativament nou i no sé tampoc exactament la raó
que hi ha, però és algo relativament nou, parlem de mitjans finals del 19, o sigui, no, fins llavors no. Però clar, com... I de fet, no... Clar, facilita molt més la identificació de la gent, perquè al final és molt fàcil que algú tingui un mateix nom i primer cognom, en canvi, que coincideixin els dos és molt més difícil. I el fet de que... I el fet de que, clar, en moltes parts d'Europa s'adopta el nom de la dona, adopta el cognom del marit. La dona adopta el cognom del marit. Llavors tens, ara ho diré, dos Fernández de la mateixa família. Això encara més amb un sol cognom tot és molt més complicat, no? Perquè a Castella, com a mínim, hi ha el Doña, senyor, com era allò? Li van posar una vegada a la meva dona. Àngels Pascuas, senyora de Gontan, que ja és una cosa esperpèntica, però clar, aquí encara es diferencia així, però... De fet, això que dius tu és un pas intermig entre el que he dit de... Per dir alguna cosa, la senyora seria, no sé què, Gontan i el seu cognom, que seria el que sorgiria al segle XVIII, i després hi ha un pas intermig que seria el seu cognom i de Gontan. Abans que s'establís ja els dos cognoms, que el seu cognom es manté i els dos cognoms que es mantenen. Però hi ha un període, fins i tot a Sud-amèrica, crec que encara es fa bastant, d'això de primer cognom i després el de amb el cognom del marit. Crec que a Sud-amèrica encara hi ha bastants llocs on es conserva la costum aquesta. Que com a segon cognom és... I ara una pregunta personal. Com t'has liat amb aquesta història, tio? Doncs vaig començar fa anys i a poc. I a més, les èpoques que he anat tenint més temps, he anat tirant més enrere i ara amb el del confinament i coincidint que tenia avantpassats a Tarragona que podia fer-ho des de casa, doncs m'he dedicat bastantes hores. Anna. Sí, això que parlàveu d'adoptar el cognom del marit, jo tinc un company de feina, ara no està, que és romanès. Viuen aquí i la dona té el cognom d'ell. I jo li preguntava, i això la teva dona, per què ho ha fet? Perquè ara amb tot això de les tecnologies que pots buscar, ara, per exemple, imagina't, no? Doncs els companys de 8 de GB es busquen perquè... I què et busques? Doncs pel Facebook o et busques... Clar, aquesta noia no la trobaran mai, perquè si no saben amb qui s'ha casat, clar, el cognom l'ha perdut. I això ho vaig parlar amb aquest noi i deia, jo això no ho entenc com la teva dona sense volta. Vull dir, perquè clar, si ells viuen aquí a Catalunya, no sé si s'han casat aquí a Catalunya, tots són romanesos, no ho sé, però ho ha pogut fer aquí, vull dir que... Però jo és una cosa que no entenc, perquè a part de que perdis la referència si tu busques l'arbre genealògic, és que després desapareixes com a persona. Per exemple, si tu has canviat de país, o jo què sé, o evidentment passen els anys i hi ha persones amb les que perds el contacte, ja no et troben. Vull dir que és una cosa que no l'entenc. Jo vaig parlar amb ell i ells ho tenen molt assumit. És una cosa que tu pots fer o no pots fer. És a dir, pots continuar amb el teu cognom de soltera, però si ho vols fer, ho pots fer. És una cosa que ho vam parlar, vull dir que no té res a veure amb l'estudi aquest dels arbres i això, no? Però vaig pensar, hosti, a mi no m'agradaria dir-me Anna amb altra cosa, no sé. Vull dir, ho vaig trobar una mica, no sé, molt estrany per mi, De fet, és relativament habitual, per exemple, en uns Jocs Olímpics, que un atleta competeixi en uns jocs amb un cognom i els següents amb un altre perquè entremig s'ha casat. I tot i que ara hi ha més casos que també en països anglosaxons que utilitzen el guió. O sigui, que agafen el cognom del marit, però amb guió afegeixen el cognom el cognom patern, el seu cognom. I seria una mica el que es va fer aquí al segle XVIII. Bueno, doncs si no hi ha res més, Josep, agraït de l'explicació, he flipat molt. Jo no sé la resta, però jo he flipat molt perquè hi ha coses que ni coneixia. I, bueno, podem començar la tertúlia d'actualitat, si voleu.